Divendres de la nit, vine a passejar i comprar a la fresca. Botigues obertes fins la mitjanit, amb regals promocionals i animació de carrer. I atenció, perquè entre tots els que compreu a Begues aquell dia sortejarem una estada de cap de setmana en un hotel de 4 estrelles a una ciutat europea. Divendres no et quedis a casa. Surt, passeja i compra a la nit de comerç. Begues Shopping Night 2016. Ajuntament de Begues.